Vamos ahora a una parte mucho más introspectiva, ¿vale? Yo hoy quiero que trabajemos eso, un rato un poco más largo, menos consignas, quiero que disfrutéis. He planteado este ejercicio para que saliésemos un poco de lo racional, donde estamos instaladas e instalados siempre, y quiero que trabajemos un poco más con lo humano, la expresión, etcétera, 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 ¿vale? Trabajar con diferentes materiales para crear arte. Elegir sin pensarlo mucho un espacio, rápido, rápido, rápido. No uno que os guste, oh, yo quiero aquí, no, el que sea, rápido. Vamos a cambiar la luz para estar un poco más así. Y si estáis en un espacio solos, encontraos con vuestra frustración, con todo, porque va a salir. Y sobre todo pensar en eso, es lo que hay, vosotros mismos y este material, ¿vale? Tiempo hasta de odiar vuestra creación. Yo ya lo odio. Muy pensando, muy en la mente. Stop. ¿Te toca hablar? ¿Te toca expresar con sonido, con palabras, con lo que quieras? Desde aquí, desde donde tú quieras, ¿sí? Parla, que surti, da igual, no pienses. Parlo que em surt. Sí, sisplau. Estic farta de fer això que no sé ni jo mateixa què vol dir. Parla de veritat. Ho estic dient de veritat. Més de veritat. És que Estàs cabreada? Pues sí. Llavors? Em posaré a plorar. De veritat. Això no és Pues veiem tan blau i tantes llàgrimes i un sol a dalt de tot, que no sé on. No passa res, és això. Això és art també, sí. Sí. Si confies que és, sí és. Si no, no és. Per mi no ho és. Per què no ho és? Pues perquè ho he fet així que no sabia ni jo
què volia fer, ni com em sentia ni què volia. Això és una metàfora teva, no passa res. La consciència de malalta mental, no. No me la poso. I vivim amb il·lusió perquè venim, almenys en el meu cas, una mica d'un peu a la mort. Clar. I el decidir-se i el pensar i el tornar a dir, bueno, què, tornem a intentar i provar-ho en aquesta vida i quan ho acceptes i saps, realment et pots apreciar la vida i tal, ja vius amb il·lusió. Nosaltres tenim una il·lusió, som d'una manera, per mala sort hem hagut de ser lluitadors innats i venim d'una cosa superxunga i no sé, ja vius amb aquesta il·lusió, també relativitzes més coses que abans potser et portaven de cap i tal, no? I aquesta il·lusió ens fa, pues, això, que vull dir, estar creatius. Pues a mí de toda la vida siempre me ha gustado el color azul, pero es que a mí me ha dado por el rojo. No sé por qué. Ha sido un cambio de golpe. La situació a l'espai es pot canviar i amb els llençols lligats és com si poguessis escapar d'una presó imaginària que baixes amb els llençols i surts a la llibertat. Tiene la tarara un vestido verde lleno de lunares y de cascabeles. La tarara sí, la tarara no, la tarara niña que la he visto yo. Ahora vamos a contar en qué consiste vuestra obra y cuál es la metáfora de vuestra vida con esta obra, porque tiene mucha. Bueno, ve a dir que vull arribar fins a la claretat, per això hi ha aquests colors grocs i taronges, però no hi arribo. Y arribarás. Segur. Todos. De moment no. Pero arribarás. Espero. Ho saps o no ho saps? Arribaràs o no arribaràs? Espero. Segur que sí. Jo no la tinc segura. Jo sé... Segura ara que encara no puc treballar o estic. Per què? Perquè ho vaig anar a provar. Quan em van treure la pensió vaig dir hòstia, vaig a provar si puc treballar, no sé què, saps allò... T'imagines, tornar a això i que pots tornar a la carrera? Aquí sí que em vaig posar una mica imaginant-me que podria tornar a fer el que feia. I em vaig adonar que no. I és una putada perquè dius, vale, potser no estic tan malament com quan vaig sortir del psiquiàtric. Però, de fet, porto 4 anys traient-me la merda que em veu posar i encara amb això, no? Que diem, amb la corda fluixa nostra i tal, però que, bueno, més o menys vaig autogestionant com puc. Te juro que ho vaig provar i Déu meu, Però clar, d'estrès, no? Suposo també, la Sí, pressió. bueno, de fet em vaig quedar inconscient, Em va pillar un atac d'agorofòbia bestial i em vaig quedar inconscient. Bueno, hi ha molta gent que treballa i té una malaltia mental. Sí, jo no ho descarto, Vull dir, no pensis pas, jo no ho descarto. Jo penso, a veure si en un any, vull dir, no paro de dir-ho aquest any, a veure si l'any que ve, a veure què tal, no sé què, jo no ho descarto. Pots fer el que vulguis. Jo no vull estar incapacitat, això ho tinc claríssim. Però ja t'asseguro jo que són persones fràgils, molt més fràgils que la resta. Sí. Som hipersensibles, ens afecta tot un munt. A ti igual se t'ha mort ta mare demà i ho superes. Pues a mi igual me diuen aquesta notícia i m'agafa una crisi. Ok, un aplauso, muy buen trabajo. Vamos a recoger todo lo más rápido posible. No, m'he sentit inferior com que a mi mateixa, saps? Com que allò m'estava despullant la realitat a mi mateixa, tia. La realitat no era, saps? Com molt xunga, tia. I m'ha agobiat molt. La veritat.
No sé, tia, un sentiment que m'ha sortit mentre... Però és que primer he fet un nino més raro, un mal carro que m'ha donat. I m'he tabalat, no sabia què collons fer. I jo què sé, m'he ratllat, no sé què m'ha passat, la veritat. T'ha tirat sabó? Sí. Puta, Sandra, et rentaré la roba i tot. Sí, però si ja vaig provar. No, és que el que dic, m'ha passat pel cap el sentiment d'inferioritat a moltes coses, saps? Mentre estava allà realitzant. Això és inseguretat. I llavors m'he donat aquestes coses. I inseguretat amb mi és raro. Sí? Inferioritat pot ser, però inseguretat és raro. Llavors com que m'he col·lapsat. I no m'ha de venir a la regla, Seria l'excusa perfecta. Bueno, noies, un treball una mica diferent avui. Hi ha moltes coses aprofitables, moltíssimes. Faltava risc, però sempre falta. Faltava risc per poder treure totes aquestes coses. Faltaba molt de risc. Me gustaría que cada uno dijera 2 palabras de cómo está, de cómo lo ha vivido y con esto cerramos. Txell? Com estic? Bueno... Per què? Com si m'hagués castigat molt, no sé. Deu ser un dia també, no sé. No sé, no... Estic trista, ja està. No passa res, treball superpersonal i hem de trobar el camí, ja està. Jo si soc sincera, agraeixo tot el que he passat. Agraeixo tot el que he passat perquè he pres un pilot de coses, moltes coses sobre mi, i com veig la vida, i com l'he vist ara, sobretot com l'he vist ara. Això no té preu, una de les coses que no té preu. He sobreviscut una i puc sobreviure Clar, ja l'altra. dius, no sé... Si he passat per això una vegada, puc passar per això moltes vegades. I si a sobre pel camí m'hi han posat aquest roc gegant, tot i això podem passar. Vull dir, tens una amb tu mateixa que et fa molt forta davant aquesta vida, això sí.